Dues petites empreses han trobat la manera de convertir la llana, considerada actualment un residu, en matèria prima per fer productes artesanals amb molt bona sortida al mercat, també l'internacional. Una es troba a Olvan, al Berguedà, Ecomatalasser, i està especialitzada en fer matalassos i productes de descans. I l'altra està a Campdevànol, al Ripollès, Ovella Lab, dedicada a l'elaboració de productes tèxtils com jerseis i gorros. Ens vam decidir per la llana perquè, de fet, n'hi ha molta, és propera, estem rodejats de pastors que tenen llana i creiem que és un material molt noble i que té moltes oportunitats i molt futur. El més difícil és fer jerseis, perquè fem només per encàrrec i personalitzem a la persona. Jo faig el dibuix, el patró i tot, preparo tot el procés per fer el jersei únic per aquesta persona. Carles Casas està al capdavant de Comatalasser i és un dels pocs artesans del país que fa matalassos amb llana. Des de la petita empresa que té a Olvan, ven també coixins, matalassos i productes del descans a Catalunya i a la resta de l'Estat. D'entrada no té res que ens faci mal, Això és important. Això és una de les coses, no? Després l'altra són coses que tenir, les fibres aquestes, jo parlo de la llana, però també faig servir plantes, espígol, artemisa, llaurer, faig servir cotó, miraguà, etc. Totes aquestes plantes, vull dir, ens beneficien perquè no contaminen, però a més ens donen unes propietats, les pròpies propietats de la planta, fa que ens sentim molt millor. I moltes d'elles les tenim aquí al costat. Vull dir que no cal anar molt lluny per aconseguir-les. I això fa que un descansi millor, perquè estàs com en família, o sigui, estàs dormint amb fibres que estan en el teu territori. En un moment en què el petroli s'esgota i la consciència pel medi ambient creix, Casas té clar que els de llana són els matalassos del futur. Jo vaig el dia que xollen o que esquilen les ovelles, això es fica en uns big bags, es porta a rentar en un lloc que a vegades ara actualment encara està a molts quilòmetres. Clar, llavors quan te la porten aquí ja neta, això ho tens de guardar en un lloc i tens d'anar-hi fent una ullada perquè estigui ben conservada. Llavors això ho tens de picar, vull dir, clar, llavors dius el matalàs, que són un o dos dies, vale, sí, però és que abans has tingut que anar fent tota una feina, no? Llavors, és qüestió llavors de fer servir les mans, que és una cosa que ja hem oblidat, no? Que la gent sembla que només tinguem coco i un mòbil, no? Però tenim mans també, no? I les mans ens poden servir per moltes coses, no? La llana que fa servir la compra a Cal Pauet, una explotació agroramadera de l'Espunyola, situada a tan sols 20 quilòmetres del taller. El mateix dia que esquilen les ovelles, Casas n'escull la llana, però un dels inconvenients és que l'ha d'enviar a rentar a Conca, a centenars de quilòmetres de distància, perquè a Catalunya encara no hi ha cap rentador. Per això considera que és important que hi hagi projectes com el de Tagamanent, on es preveu que l'any 2024 hi hagi la primera planta per tractar llana del país.